aterrar una idea a la realitat. Abans, vull dir, veia una idea com una cosa, una idea de negoci, la veia com una cosa molt difusa, complicada de portar a la realitat, i ara en aquests dos dies el que he pogut veure és que no és tan complicat baixar una idea dels núvols al terra i dur-la a terme. Bàsicament que no sempre tindràs la raó. I així com amb la majoria dels treballs o amb les idees que tens tu quan estàs a casa, ho veus tot de meravella, el fet d'aquí compartir-ho amb vària gent i gent que està dedicada al mateix projecte et fa donar-te compte que realment has de ser realista i has d'aterrar de peus a terra i que no totes les teves idees seran meravelloses i es podran fer. Bàsicament el que intentem és ajudar-los a pensar, no tant explicar-los el que nosaltres faríem o el que nosaltres pensem, que seria la nostra experiència, sinó ajudar-los a ells a que aquesta idea que tenen al cap la puguem plasmar d'una manera que siga més o menys coherent. Los puntos más importantes, según mi opinión, es cuál es la cabida en el mercado que pueda tener ese proyecto, cuál es la respuesta que pueda potencialmente tener en el mercado.